Señores, que aquí hemos venido a hablar del español, ¿o qué? Por favor. Perdó, té raó. Sí. Parlem de l'Espanyol. És cert que encara deuen 2 milions d'euros de primes? Seguro que no quieren hablar del Real Madrid, o mejor del Barça, porque la Liga ya la pueden dar por perdida. Això de les primes impagades és totalment fals. I així com és que té un cobrador de morosos al seu costat? Això és la nova mascota de Condix. Sí. Us presento la gallina Ofertina. Aclarado. Hablemos del partido contra el Valencia de la próxima Però no jornada. és molt estrany que una gallina sigui mascota d'un supermercat? Què va? Ja veuràs. Ofertina, digue'ls-hi l'eslògan. L'eslògan... Supermercats Condix. T'estalviaràs un ou. A que mola. I no hauria de fer una mica més de gràcia? És que l'eslògan va acompanyat d'una cançó. Voleu que la gallina Ofertina us la canti? Sí. No. Por favor, señores, hablemos del español. Si no vols malgastar, a Condix has d'anar a comprar. No siguis gallina. Supermercats Condix. T'estalviaràs un ou. Ei! Molt bé. Veus com no és tan difícil fer que els periodistes deixin de criticar el mal joc de l'espanyol? No tan de pressa. A 1.800.000 euros en primes que ens deu de la temporada 2010-2011, li hem d'afegir els 108.000 euros de la temporada 2009-2010. Això afegint-li 50 euros per haver-me tingut aquí fent l'idiota. Acceptes vals còmdics? I un porter camaronès? I jugar de davanter amb l'Espanyol? Ca.